En el fons, al darrere del centralisme d'estat hi ha interessos econòmics. Hi ha un poder que resideix a Madrid i que lluita per seguir residint allà, per seguir beneficiant-se dels seus privilegis, no? Toda la superestructura central del Estado, o sea, todos los ministerios, las cortes, la Casa Real, tal, esto está allí. A poc a poc anem sabent que algunes inversions a Madrid, l'aeroport, la T4 de Madrid, el metro de Madrid, la M30 de Madrid, són unes xifres tan brutals que per elles soles equivalen a la inversió de Catalunya en 2 o 3 anys. Que Barcelona no tingui un aeroport internacional és dolentíssim per les empreses, pel turisme, per tot. I aquí a Catalunya, per exemple, hi ha al voltant d'unes 3.000 empreses multinacionals. La meitat de totes les que hi ha a Espanya. Diguem, una dada important i que moltes vegades no la diem i és prou important. Aquestes multinacionals podem perdre-les si no tenim un aeroport internacional. I després les que estem creant aquí, les poques empreses grans que tenim aquí que s'estan fent internacionals al món, si no tenen un aeroport internacional, canviaran la seva seu social. I això no ens ho podem permetre de cap de les maneres. I el turisme, aquests 15 milions de turistes que venen a Catalunya, si no tenim un aeroport internacional, a lo millor canvien de destí o canvien de punt d'arribada. I el mateix podria dir pel port. Per tant, és absolutament imprescindible. Si hi ha en aquests moments una cosa absolutament definitiva i necessària per l'economia catalana, és l'aeroport de Barcelona. En els últims anys, l'Estat ha invertit a Barajas 4 cops més que el Prat, en una desproporció que no té res a veure amb el volum de vols dels dos aeroports, que és del 15% a Barcelona i del 22% a Madrid. No reivindiquem més que el dret de l'aeroport del Prat a competir en igualtat de condicions. L'objectiu que avui ens convoca és noble i és just, fer que l'aeroport de casa nostra torni a casa nostra. Tornar a casa nostra vol dir gestionar l'aeroport com ho fan tots els governs autonòmics federals o regionals d'Europa, excepte els de l'Estat espanyol, Romania i Portugal. Tot i que en aquests dos últims casos el volum de vols és molt inferior al de Barcelona. A l'aeroport del Prat s'hi enlairen o aterren més de 900 avions al dia, un volum que el converteix en el 9è aeroport europeu, de moment, perquè segons els dos catedràtics avui, tant la gestió d'AENA com les inversions de l'Estat no semblen voler que Barcelona vagi més, sinó tot el contrari. La companyia Iberia ha dissenyat una estratègia de concentrar tots els seus vols de valor afegit a l'aeroport de Barajas agarrant-la com gran base d'Iberia d'Espanya. Per tant, hi ha una centralització de vols que respon per un cantó a l'interès empresarial d'una empresa que ha decidit no ocupar cap espai rellevant a l'aeroport de Barcelona i que, per altre cantó, en la mesura en què potencia l'aeroport de Barajas com a gran hub internacional, coincideix amb els interessos que des de fa anys se van expressant per part del gestor dels aeroports, que és AENA, que és una entitat pública dependent del Ministeri d'Infraestructura de Fomento. La idea de que hay un señor del Ministerio de Fomento de Madrid que conscientemente está impidiendo que haya vuelos a Nueva York desde el Prat, pues no, esto no funciona así, ¿no? Y dice, ha habido un poco de paranoia. Des de l'any 91 fins al 2003, és a dir, tots els governs de González i els governs d'Aznar han fet 111 tractats internacionals prohibint que els avions aterrin a l'aeroport de Barcelona, des de Miami, des de Mèxic o des de Bangkok. Els governs espanyols, de PP i PSOE, han volgut completar en el segle XXI allò que no van fer en el segle XIX, una xarxa radial de trens, d'aeroports, de carreteres, per trencar el dinamisme econòmic de les perifèries, reforçar el centre, crear un gran París que provincialitzi, diguem-ne, totes les nacions i regions de l'Estat espanyol. Podia haver hagut una altra política diferent, entenc, a l'hora de distribuir les inversions. Es podria haver afavorit un sistema amb xarxa, un sistema que afavorís els pols de creixement econòmic del país, Barcelona, València, Bilbao. No s'ha fet així. La fotografia del mapa d'Espanya és radial en termes d'infraestructures viàries i ferroviàries, inclús aeroportuàries, cada vegada està més centralitzat. Catalunya amb el País Valencià té un volum de comerç que triplica el comerç que Madrid té amb el País Valencià. Per tant, diguem-ne que ara empresaris catalans i valencians vulguin reclamar infraestructures conjuntes, articular-se
de manera única per accedir al mercat europeu, doncs això té tota la lògica del món quan mires mapes de geografia econòmica, mapes de distribució de la indústria, mapes d'exportació, no? Sí, creo que la política de infraestructuras tiene que ser seguramente menos redistributiva de lo que ha sido hasta ahora, más preocupada por la eficiencia, y también tiene que ser una política menos radial, o sea, una política más pensada en términos de conexiones en red en todo el país, ligando centros económicos y no todo a través del punto central. L'AVE Madrid-Barcelona havia de ser el primer de ser construït i possiblement serà l'últim en ser inaugurat en la seva extensió a la frontera francesa. L'AVE arriba 20 anys tard de Madrid a Barcelona per mantenir els beneficis del pont aeri d'Iberia, Madrid-Barcelona, que és el més rendible del món. A Iberia li surt una rendibilitat més elevada portant passatgers de Barcelona a Madrid i embarcar-los avions grans a Madrid i tenint moltes freqüències a Madrid que no la rendibilitat que trauria tenint operacions des de Madrid i operacions des de Barcelona. Més ben dit, hauríem de parlar de pont aeri Barcelona-Madrid-Barcelona, perquè un 70% dels seus usuaris són catalans que van i tornen a la capital de l'estat. L'AVE és fantàstic, meravellós, però diguem, és un altre nivell. El nivell que ens interessa a tots, perquè diguem, tots els treballadors que bàsicament utilitzen les rodalies són els treballadors que van a les fàbriques, que van a les oficines. Això és el que ens interessa. Les rodalies de nord a sud i d'est a oest de Catalunya, que és l'important. L'AVE, de més a més, fantàstic, perquè s'utilitzarà, però diguem, el tema bàsic i del que no podem dir que no és el tema rodalies. Per què aquesta preocupació de les infraestructures? Aquesta preocupació de les infraestructures s'ha produït senzillament quan les infraestructures han començat a esclatar, a petar i a enfonsar-se. No abans, és a dir, malauradament, la major part dels nostres polítics no han tingut una visió a llarg termini capaç d'entendre quines eren les necessitats objectives d'aquesta economia per créixer. I entre uns i altres segurament no han fet prou. Llavors, òbviament, que s'han començat a preocupar les infraestructures, però se'n preocupaven 15 anys abans. Quizá habría que empezar a pensar en qué parte de culpa tiene la administración regional. O sea, no se puede escudar siempre en que Madrid no nos da. El que està succeint a Catalunya és fruit d'anys i anys, de dècades, d'insuficient inversió de l'Estat a Catalunya. Catalunya ha recibido muy pocos fondos europeos. Hay otras comunidades, lógicamente, menos desarrolladas que han tenido esos fondos. Y ahora, donde llegando al 2013, digamos que se va a poner prácticamente el marcador a cero en cuanto a lo que representa nuestro saldo que recibimos de Europa, Cataluña merece ese esfuerzo, porque durante muchos años ha estado en una inversión baja, por debajo de su Producto Interior Bruto. Poderós es el que dona i no el que rep. Poderós és aquell que està en condicions de donar el que no li pot ser tornat, que genera una situació de panatge. Madrid quiere ser generosa. Les inversions en els últims 16 anys mostren un tracte desfavorable. En relació a les inversions a Andalusia, Madrid i la mitjana espanyola, els recursos invertits a Catalunya s'han mantingut sempre per sota, amb poques excepcions. De mitjana, a Andalusia s'han invertit 149 euros per habitant, a Madrid 169, dos més que la mitjana de tot Espanya. A Catalunya només s'han invertit 138 euros, una diferència que, segons Foment, és com si cada 5 anys no s'invertís res aquí. Els empresaris catalans suportem una triple crisi. Patim la crisi mundial, patim la crisi espanyola i, a més, hem de suportar una altra crisi, la de la manca de finançament prevista a l'Estatut.